Avui ens mou la benedicció de la imatge de Sant Benet aquí a l'absis de la Basílica de la Sagrada Família. Tenim per tant a donar gràcies a Déu nostre Senyor per aquestes dues grans figures, per Sant Benet i també per Antoni Gaudí. I donem gràcies a Déu nostre Senyor per aquest personatge, Sant Benet. Va fer present l'Església en el nostre continent europeu. La pau i el Senyor sigui sempre amb vosaltres. Doneu-vos mútuament la pau. Oh, gloriós Sant Benet, ens dóna goig de venerar-vos des d'avui aquí en el Temple de la Sagrada Família. El Senyor l'ha estimat i l'ha glorificat. La vostra participació i assistència en aquest acte. Això és molt important perquè és un missatge pel present i pel futur i per les noves generacions. Tots hi han contribuït, donem-ne gràcies a Déu. Germans i germanes, aneu-vos-en en pau.